la ciutat tindrà la seva pròpia agència per gestionar la marca Barcelona amb l'objectiu de promocionar Barcelona en clau econòmica i empresarial i que esdevingui un centre de referència per fer negoci una marca que eh, doncs està ja molt posicionada pel que fa doncs, a, actius com el turisme, com l'esport, com la gastronomia, l'arquitectura, la cultura, però que en tot cas creiem que també era important que eh, comencéssim a fer una estratègia treballada per posicionar doncs, aquesta marca Barcelona com una ciutat de creixement econòmic. La comissió de presidència ha donat llum verd a la creació de l'agència. La fórmula escollida és un consorci que aglutinarà institucions i organismes públics i privats, entre ells la Fira de Barcelona. Aquesta serà una manera de canalitzar l'esforç que ja s'està fent per atraure inversió cap a la ciutat. La gestió dependrà d'un consell d'administració integrat per l'Ajuntament, Fira de Barcelona, organitzacions empresarials i el Consorci Turisme de Barcelona. També en formaran part representants de la Cambra de Comerç, la Fundació Barcelona Centre de Disseny i d'Acció o l'Oficina de Promoció Econòmica de la Generalitat. Entre les funcions de l'agència també hi ha la del bonus de la marca Barcelona, així es podran imposar sancions si alguna empresa o organisme en fa un ús inadequat.